Tàrrega no vol dir que Unió Esportiva Tàrrega, Club de Futbol Tàrrega, hi ha hagut quatre canvis de nom, però som una comissió completament anexa amb la Unió Esportiva Tàrrega, que inclús ens autofinanciarem nosaltres amb les cases patrocinadores. Tàrrega va començar amb diferents noms: Tàrrega Esport Club, Club de Futbol Tàrrega, Unió Deportiva Tàrrega i Unió Esportiva Tàrrega finalment fins avui. Però també és cert que la Unió Esportiva Tàrrega jo penso que és la justa hereva d'aquests inicis del futbol l'any 1912. Jo penso que en un dia com avui el que cal és agrair a totes aquestes persones que s'han reunit i han acordat en vista de l'efemèride de poder celebrar aquest aniversari, aquest centenari. També presentarem el Joan Capdevila, després també ens farà un comentari del seu pas pel Tàrrega, que va néixer el 3 de febrer de 1978 aquí a Tàrrega. Es va formar a les categories inferiors de la Unió Esportiva Tàrrega i a l'edat de juvenil ja va debutar amb el primer equip i va formar part d'aquell conjunt històric que tots recordem de la temporada 95-96, que va aconseguir l'ascens a segona divisió B i que l'any passat, en aquell acte del nou nomenament dels camps de futbol a Plana, que va passar a ser camps de futbol Joan Capdevila. Vull agrair que esteu aquí tots vosaltres, també vas agrair la invitació de poder vindre aquí. No em suposa cap esforç ni molt menys estar aquí amb tots vosaltres. De fet, com a tarraguerí estic superorgullós d'haver arribat on he arribat. Sempre he portat el nom de Tàrrega per tot arreu, perquè em sento supertargarí, molt orgullós. De fet, penso que molta gent ara sap on és Tàrrega gràcies al futbol. I el que diu l'Antonio, que diu que està agraït també pel traspàs, però jo pràcticament no he fet res, només volia fer la meva feina, divertir-me i si he pogut ajudar a Tàrrega inconscientment, encara molt més content encara, però vull dir que no mereixo ni ser menys ni menys per aquest traspàs, sinó soc un igual que tots. I de fet també vull dir que aquí amb aquest acte del centenari és una iniciativa molt bona, que la qual penso que la gent s'ha volcat des del primer moment. Agrair tots els esforços perquè segurament ha portat molts resultats. Gràcies.